Benicarló porta a Aragó la seva oferta turística nàutica i és que l'empresa promotora de les instal·lacions esportives del port, Marina Benicarló, està present en Aratur 2008, el Saló de Turisme Aragonès que se celebra al recinte firal de Saragossa fins al dia 13 d'octubre. Per poder apropar l'oferta lúdica deportiva benicarlanda, s'han establert una sèrie de reunions amb empreses de gestió de turisme actiu i oficines d'organització d'activitats de setmana i events. Així mateix, la cita, que se celebra en caràcter anual, reuneix a més de 221 empreses procedents de les diferents comunitats autònomes de l'Estat espanyol, a més de la participació internacional de 8 països, per lo que Benicarló, per supost, tindrà una bona acollida dins del turisme maño al recinte firal de Saragossa.